al pavelló de la Mar Vella, acull avui dissabte en la primera fase del circuit escolar de bàdminton, una jornada orientada a diferents categories escolars, des de benjamí fins a juvenil. Nens i nenes joves demostren avui aquí el millor nivell de bàdminton bàsic. El pavelló de la Mar Vella es va dividir en un total de 12 pistes de bàdminton per acollir aquesta primera fase del circuit escolar de Barcelona, una jornada que va comptar amb la participació de 6 entitats. Els jugadors i jugadores de Sagrada Família Esportiu Claret, l'equip del Club Esportiu Olímpic Mar Vella i les associacions esportives Liceu Francès, Pablo Ruiz Picasso, Blancafort i les Franqueses del Vallès. Nens, nenes i joves de diferents categories i nivells van jugar durant tot el matí en un ambient de silenci i concentració, dos components fonamentals de la bona pràctica del bàdminton. La jornada va concloure amb l'esperada entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria i gènere. El director del CEP, Dani Vila, i el membre del comitè de bàdminton, Abel Hernández, van donar l'enhorabona als competidors que pujaven al pòdium. Il·lusió i aplaudiments per tancar un bon matí de bàdminton base a la Mar Vella.